dos partits com a local, 7 gols, marca el València l'altre dia contra Valladolid, no, només començar la segona part, vull en la primera i en la segona. Quina fórmula per a aquest equip jugue amb esta desinhibició i esta solvència que desgraciadament no hem vist al llarg de la temporada? Gràcies. Bueno, hem plantejat un partit sabent que el rival, les característiques fundamentals del rival, és un rival que te busca centros, que té gent específica en això, en definitiva que t'apreta, que reduís molt les distàncies entre línies a base d'apretar-te des de darrere. Per tant, bueno, hem vist en la primera part que tenien dificultat per circular per dins i que quan tinguin la pilota, en la mesura que poguérem pensar un poc, l'espai estava a l'altre costat i sobretot a l'esquena. No? Hem interpretat molt bé aquestes accions, ens han posat per davant, la veritat que han tingut un alt poder, un alt percentatge d'efectivitat. I per supost, bueno, dins d'una primera part igualada, hem sigut efectius i bueno, després ha hagut una fase on ells ens han marcat i d'alguna forma ens han entrat un poc les dubtes, principalment perquè no teníem la pilota en comoditat, perquè ells pressionaven molt. Per tant, bueno, pues, és de veres que ja ho sabíem això i ells ho juguen en aquest aspecte i és de veres que a l'esquena pues, hem aprofitat dels espais. Es el turno de Radio Sport, Dani Meroño, cuando quieras, Dani. Hola, bueno, ¿qué tal? Dani Meroño, en directo para Radio Sport, Deportes Fútbol Insa. Lo primero, enhorabuena por la victoria y por la imagen del equipo. Gracias. Quería preguntarte por el público, que valorara un poco el aspecto de tener público en las gradas, porque sí que se ha notado cómo el equipo se ha sentido mucho más arropado, ha disfrutado más jugando, se ha liberado en algunos momentos, viendo cómo el equipo estaba empujando, también manifestando su expresión en contra de la afición de Meriton, pero en este caso, ¿cómo se ha sentido el equipo? ¿Cómo lo has notado tú? Bueno, a la afición en la grada. Gracias. El equipo lo ha agradecido. Que el público haya existido en una tarde de calor, donde hacía un calor espantoso y con las medidas de por el tema de la pandemia, con acceder con un tiempo importante al estadio, la verdad es que es de agradecer que hayan asistido y respecto a la opinión, el público es soberano, tiene el derecho a opinar libremente lo que considere oportuno y lo respetamos profundamente. Nosotros, desde nuestra parcela, lo que queríamos era, y así lo hemos hablado, es hacer un buen partido, que el público que haya venido, pues que vea una victoria de su equipo y personalmente y colectivamente nuestro crecimiento, el que hablamos desde el primer partido, después de aquel partido que contra el Valladolid, que necesitábamos los puntos y se vio nerviosismo y mucha precipitación y ansiedad. Luego el trayecto era seguir creciendo. En Sevilla hicimos un partido completo. Hoy lo importante era ganar, también buscando dónde podíamos hacer daño de lo que habíamos hecho y hablado durante la semana. Ha salido bien también, por lo tanto, nuestro camino es crecer y así seguirá hasta el final. Es el turno de Cadena Ser, Chimo más mano, cuando quieras, Chimo. ¿No? Pasamos. Vale. No. Ahora sí, hola, bro. Hola. Hola. Buenas tardes. Buenas tardes. Quería preguntarte si entiendes a la gente que cree que este Valencia estaba para estar más arriba y para hacer más cosas que había hecho hasta hace dos jornadas. Gracias. Bueno, esto es. La realidad que tenemos es esta. Al final, el fútbol es complicado, la temporada ha sido difícil, nunca se sabe si calibrar una plantilla para una posición determinada, porque luego el devenir de ella, pueden pasar muchas cosas, ¿no? Por lo tanto, lo que yo al final opino y es que desde los tres partidos que llevamos nosotros, pues nos hemos marcado como objetivo pues que el equipo mejore. En eso estamos. Hoy ha sido un paso más y seguimos adelante con esa filosofía hasta el final y ese final es dentro de una semana. Es el turno de Apunt Media, Fermín Rodríguez. Fermín. Hola, Boro. Bueno, primero que Chimo nos envió un mensaje que ha arribado en el coche, ¿eh? Però bé, bueno, enhorabona per la victòria, jo crec que també
per fer-li un altre favor al València en una situació crítica. Jo volia preguntar-te pel públic. Avui ha tornat la gent a Mestalla, s'ha escoltat el valencianisme en les últimes setmanes moltíssim, avui també a la Llotja. Tu creus que la propietat ha d'escoltar també a la seva afició? El que és evident és que el que he repetit abans. Jo, el públic, una temporada molt difícil. L'any passat venim d'una temporada també difícil i mala, enguany també. Pues al final és lliure de manifestar-se darrere de molt de temps sense assistir al camp. I bueno, pues, nosaltres el respectem totalment. O sigui, a partir de que la propietat tinga que escoltar els aficionats, pues, bueno, jo entenc que les coses s'intenten fer el millor possible. Al final tampoc estic jo en la presa de decisions. Jo al fin i al cap me remetisc a algo concret sobre este període com a entrenador i a partir d'ahí, pues, bueno, tots volem el millor per a l'equip i el resultat al final és la millor medicina per curar-ho tot i bueno, pues, en això estem en este xucotet període i fins al diumenge que ve seguim en aquesta tasca. Turno de Plaza Radio, Salva Folgado, cuando quieras, Salva. Què tal, Goro? Bona vesprada, enhorabona per la victòria. Avui Mestalla podien haver entrat 5.000 persones, finalment han estat 1.700. No sé quina és l'explicació que tu trobes, que la gent no hagi acudit o no hagi arribat a comprar la totalitat de les entrades i pràcticament pues, la meitat s'ha quedat en taquilles. Gràcies. Bueno, està clar que la gent està enfadada per la temporada, per la situació. Bueno, pues, com ha dit abans, està en el seu dret de poder assistir o no, i si assistís en opinar el que considero oportú, nosaltres ho respectem i entenem que estiguen enfadats i ja està, i no hi ha altra. Acabamos con 99.9 Radio. Pepelu, cuando quieras, García. Hola, Boró. Bona nit. Enhorabona per la victòria. Volia preguntar-te per individualitats, per Carlos Soler i per Guedes, perquè estem veient la millor versió dels dos en este últim tram de temporada. Soler, 11 gols, 7 assistències. La veritat que són números molt, molt, molt bons. Has treballat en Soler el que estiga més a propet de l'àrea rival, perquè pareix que és un jugador més diferencial quan està més a propet de l'àrea. I Guedes, no sé si estàs d'acord que estem veient la millor versió de Guedes des que el va fitxar el València, siguent el fitxatge més car de la història. Gràcies. Bueno, respecte a jugadors individuals, n'hi ha que destacar que sí que és de veres, que n'hi ha alguns jugadors pues, que ara estan oferint un major rendiment, però jo tinc que destacar així el sacrifici de l'equip en unes dades ja de final de temporada on sempre han dit que no volien que l'equip se caiguera i que seguira competint. Per tant, tot el món està treballant bé, està els entrenaments amb molta professionalitat, com repeteix que en aquesta situació que jo les he viscut altres vegades, final de temporada i que no és fàcil. No? Partint d'això, Gonzalo pues, bueno, està en un excel·lent moment de forma, a més està veient gol, però això no és des d'ara, de fa dos o tres partits, sinó ja porta dos mesos que està, bueno, estem veient la millor versió de Gonzalo. A més està en confiança i això, bueno, pues és una satisfacció veure-lo créixer, perquè al final el cap és un xor diferencial. Si està bé, si en definitiva, bueno, pues perquè sí que és de veres que ha sigut també irregular, no? en la mida de l'equip. No? Per tant, és una satisfacció. Respecte a Carlos Soler, pues, mateix, és un xor jove, molt intel·ligent, en capacitat de créixer, encara li queda més capacitat de créixer, i bueno, pues és un jugador en arribada a l'àrea, perquè físicament és un jugador potent, i en definitiva pues, també és un altre jugador que està creixent, és un referent de l'equip, i bueno, pues, en aquesta línia ells mateixos estan guanyant això. O sigui, nosaltres estem d'alguna forma intentant que tots els jugadors ubicar-los en els llocs on més poden destacar, ajudant a l'equip, primer pas, i després, pues, en aquest cas, pues, bueno, en les actuacions individuals.